Caricús! Caricús, com molts de vosaltres podeu saber, aquests dies els mitjans de comunicació catalans, com TV3, Catalunya Ràdio, s'han fet ressò d'un nou projecte conegut amb el nom de Malaya, que engloba diferents youtubers catalans. Alguns d'ells són bastant mediàtics, com la Juliana Canet o en Bruce Teva. Des de la família Caricús celebrem totes les iniciatives que promoguin l'ús del català a les xarxes, com nosaltres portem fent fa més de 3 anys a YouTube i a Instagram i més recentment a TikTok i a Twitch. I pels que no ho sabeu, nosaltres i altres youtubers catalans tenim una pàgina a la web de laixeta.cat, que és una web de micromecenatge continu. També des dels nostres inicis estem a la web de youtubers.cat, que és una web que està molt bé i hi ha un llistat de tots els youtubers que fem contingut en català. Si entreu a youtubers.cat veureu que hi ha youtubers de categories molt diverses, de temàtiques molt diverses. Però com que molts de nosaltres ens costa tenir visibilitat, doncs des d'aquest canal, des de la família Caricú, us en recomanarem alguns que a nosaltres ens agraden i que seguim. Però només alguns dels molts que hi ha, perquè n'hi ha moltíssims. I us animem a tots que per recolzar els youtubers catalans, els que fem contingut en català a internet, visiteu aquests perfils i els que us agradin més doncs us podeu subscriure gratuïtament a tots ells, només amb un clic, i gaudir del contingut que fem. I com hem dit, hi ha canals de categories molt diverses, des dels canals que fem blogs, a canals amb covers, canals d'escacs, canals de cuines, canals de gaming, canals de Star Wars. Sí, a totes les temàtiques que podeu imaginar, en català també, que a vegades tenen poca visibilitat, però existim. Doncs des d'aquí us en recomanem alguns. Tenim el canal de 7 Vides, que fa un contingut molt similar al nostre, que és una família nombrosa i també fa vlogs. Tenim el canal de la Miss Tagles, que molts coneixereu, que és una youtuber valenciana que fa contingut molt variat. També tenim a la Teresa Patapunt, que és una youtuber valenciana, que és professora de música i fa un contingut molt bo també. Pels que us agrada la saga de Star Wars tenim Enter Segador. També amb un contingut divers de política, musical, d'humor, hi ha el canal del Gerard CC, també el canal del Marc Vázquez, que fa un contingut molt divertit, el canal del David, que té molta varietat també, el Roger Baldomà, també en Rockstar85, que fa contingut de videojocs, fa unboxings de diferents jocs. Si us agraden els videojocs també, del FIFA hi ha en Drulik MQ. Una youtuber que ara mateix està en actiu és l'Estel Sansó Baker, el canal és el seu nom complet, i també fa vlogs, contingut molt variat, Story Times. I molts altres com Enric Botella, Aventura per Japó, el Lletra Farín, l'Albert Donaire, Parlem de Ciència. També hi ha l'Opudocat Remix, que fa remix de cançons. També hi ha els Criticutres, que fan crítiques de cinema. Ja veieu que hi ha contingut molt divers, així que ja els podeu seguir, podeu fer una ullada a youtubers.cat, i des de la família Caricú només us volíem recomanar alguns d'aquests canals que encara que no siguem tan mediàtics com d'altres, també fem contingut molt bo. Esperem que aquest vídeo hagi servit per descobrir-vos algun nou canal, que seguiu sobretot a gent que fem contingut en català, els mediàtics i els no tan mediàtics. I com diem sempre, si us ha agradat, poseu like i subscriviu-vos al canal de la família Caricú i dels altres també. Adéu!